relació tens amb la Mercè Gallent? És la meva mare, era la meva mare. Què creus que hagués pensat ella si s'hagués vist exposada en un museu? Bueno, suposo que havia fet tant de model per tants artistes i d'això, no li hagués quedat l'atenció, perquè ja amb aquestes estàtues, aquests dibuixos, aquestes pintures, on tu altre tenien que anar. O a cases particulars o a museus. Però en aquest cas... Aquí mateix, aquí en teniu. Exacte. Teniu una pintura de l'Espinal, que és ella. Teniu aquella que es va donar a la Diputació, o la Generalitat, que digui la del desig a l'esquena. O sigui que, en fi... Però en aquest cas la protagonista és ella, no són les obres dels artistes. Li hagués sobtat això? Doncs tenia un caràcter molt especial, molt gènit i d'això, o sigui que jo ja ho crec, que una mica potser l'artista, segons com la coquinava. Molt bé. Tu creus que la seva vida hagués estat molt diferent, la seva trajectòria professional, si hagués estat o si hagués desenvolupat aquesta trajectòria avui en dia, en aquests temps? Sí. Què hagués estat diferent de la seva vida? Sí, sí. La pintura moderna segur que no. Ella anava a la cosa clàssica, la figura clàssica, el dibuix clàssic. Tots aquests artistes actuals, si li fas fer el retrat teu, no t'assemblaràs en res, per mi no. Li hagués sorprès l'art contemporani, oi? Llavors, o sigui, es va fer una cultura pròpia, li va costar molt, va tindre molt d'interès, i bueno, d'aquí ve de poder-se tractar amb gent de cultura en què va acceptar fer de model, perquè així es tractava amb gent de cultura, amb experiència. Tu creus que li hagués agradat fer d'artista a ella? Fer d'artista? Sí, passar de model a artista. Creus que li hagués agradat? No ho sé. No ho sé fins a quin punt. Una cosa és posar per un artista d'això que no interpretar un paper. No ho crec. Però bueno, tenia un tarannà molt especial. I l'última pregunta, tu com a seu fill, com a família, què sents quan veus el reconeixement a la teva mare? Què penses? Quin és el sentiment desperta? Home, mira, doncs no deixa de ser un orgull i un reconeixement a la meva mare, de totes les coses que em va ensenyar, que em va fer anar a dibuix, em va fer anar a pintura, cosa que en un principi no m'agradava. Però ella sabia a Barcelona 2 vegades a la setmana en una escola de dibuix, que aprenguis a dibuixar. I ella dibuixava també, perquè ella feia els plànols de les cases, llavors els passava a l'arquitecte i deia fes els plànols d'això, però la distribució i tot això de les cases. Havia fet molt, també hem estrenat 9 de cases, però ja que a cap de temps, uns mesos, si venia algú, li interessa, se la venc, li venc. Me'n recordo d'una que hi vam estar potser un mes, encara no. Estàvem posant els mobles, un senyor li diu, coi, m'agrada aquesta casa. Què li agrada? Me la compra? Vale, doni'm un mes per poder canviar de puesto. O sigui, els dibuixos, ella dibuixava, també dibuixava. Molt bé, doncs Víctor, moltíssimes gràcies per col·laborar amb aquesta mostra i pel Museu d'Art de Cerdanyola. Jo crec que per tota Cerdanyola és un orgull que haver tingut una veïna il·lustre, una model, potser la primera gran model professional que va haver-hi aquí a Catalunya, un dels models més importants que hi ha hagut aquí. Sí. Moltes gràcies. Molts artistes van col·laborar.